Wow. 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 ¿Qué? Mira, tarrasca, ¿a dónde? Ah, vale, allí a la curva.
Sí. Arriba la casa, yo. Ahora arribaré a Fonde Guillermo y me echará a jurar. ¿Qué te queda tú? A mí 3:36. Este dissabte i diumenge tanca les xolines, eh? Així que hi ha que fer ruta a un altre lloc. Perquè Mario segur que també tanca. He quedat a parlar de les coses de xilet i anar a ensenyar-lo la de 7 picos i fer assar. Ah? Però també m'han dit que donen àvia. Ah, sí, el fin de setmana sí que dona núvol, per lo menos. Pot ser. Oja. M'han dit que vindran, però... Me vaig explicar una mica el tema. Traga de saliva tot. Ja, però... I esmorzarà on? Poden fer 7 picos, baixar un per cartutxo, mostrar en la vall, després piquem amunt, Monte Zamora, fem dalt i fem un penassat, baixem, fem algo per allà pel Castro, lo que siga, i panico, qualsevol cosa, ja ho tenim. Per allà per Tacó, saps? Sí. Bueno. Para la gente que venga y...